De gener a desembre, com a unitat de temps. La durada exacta d'una revolució de la Terra al voltant del Sol. A les nostres coordenades, latitud 41 graus, 23 minuts, 19 segons, longitud 2 graus, 9 minuts, 32 segons, anem de fred a fred fins a retrobar l'estel de foc. Distrets pel pas del temps, tossut i constant, no ens adonem prou dels escassos fenòmens que apunten a l'eternitat. L'arquitectura n'és un. Un edifici que pretengui transcendir veu de les civilitzacions passades, però té sobretot la determinació de mirar algunes dècades endavant. L'arquitectura és també la lluita incessant entre l'home i la naturalesa. És l'art que esculpeix contra el cel, ocupa l'espai i el gasta. Construir una casa, posem per cas. Pensar-la, dibuixar-la, col·locar una primera pedra sobre la terra i després d'una, una altra i una altra fins a aixecar-la, és una conversa amb la seva època. No vol canviar el temps, sinó expressar-lo. Hi ha sempre un fil que connecta l'arquitectura al moment i al lloc. Paraula decisa. Un arquitecte no expressa la seva vida íntima en la seva obra. No és un escultor, ni un pintor. S'interessa, això sí, per la relació dels humans amb les coses. Rere els plànols, les seccions, les memòries i els càlculs, l'arquitectura és, al capdavall, un vehicle d'històries, un escenari pel teatre del dia a dia. I de cop i volta, quan tot encaixa, l'atzar et desordena la vida. Però a vegades tenir un secret no vol dir que una relació se n'hagi d'anar a la porra. Bueno, la columna hem posat aquí dalt, tots els grans amors tenen secrets. A la roda de premsa de presentació se'm va acudir dir en un moment la sinceritat està sobrevalorada, perquè és una frase que surt a la novel·la, i tots els mitjans l'endemà va passar el que... Si quan vaig veure la cara dels companys periodistes vaig pensar ja tenen el titular. I l'endemà tothom, Xavier Bosch, 2 punts, cometes, la sinceritat està sobrevalorada. Què volia dir? Que és una novel·la sobre l'ús que hem de fer de la veritat. No dic de dir mentides, dic que diem, que callem, que hem d'estar disposats a saber només nosaltres, de nosaltres mateixos, que hi hagi secrets nostres que no sàpiga mai ningú, ningú és ningú, ni la parella, i bueno, tot això ens ajuda a anar jugant perquè a vegades pot fer que una relació duri, perquè el desig és efímer, dura el que dura, s'acaba, es va diluint, és la convivència, no passa res, ens ha passat a tots, però potser cal una certa actitud i una certa disciplina, no dic sacrifici, perquè aquest desig no només sigui efímer, sinó que sigui més durable en el temps. Aquesta és una novel·la sobre com transformar l'amor o com fer-lo durar. En aquest sentit també vaig dir els amors llargs són revolucionaris, perquè avui el primer entrebanc, el segon disgust, la tercera enrabiada, el més fàcil és fugir. I fugir de l'enrabiada, però també de la monotonia. I com que tenim tantes possibilitats de conèixer gent diversa, doncs és més fàcil. Hi ha un antropòleg francès que deia, que no recordo el nom i me'n disculpo, mai havia estat tan fàcil com ara tenir una aventura, però mai com ara havia estat tan difícil mantenir un secret. I és veritat. El telèfon és la caixa negra de molts matrimonis. Després de rumiar-hi per fer aquestes 3 novel·les últimes més emocionals, es tracta de 2 coses. Al final, de 2 coses. De 3, que guanyi el Barça, perquè aquesta és a part. Es tracta de 2 coses. Primer, d'allargar-la tant com puguem, i segona, de ser tan feliços mentre hi siguem. En aquesta segona vessant, em fa l'efecte que les emocions són molt importants. I les emocions ens arriben per aquesta recerca de la bellesa, per emocionar-nos amb un quadre de qui sigui, cadascú seu, amb una música la que sigui, cadascú la seva, per un serà el Frank Sinatra, per als altres... Per tant, no ens limitem a això. Viatgem sense mirar el mòbil també i aixequem els ulls i mirem els edificis. Però m'agrada destil·lar el record dels llocs on he estat, d'una banda, no mirar les fotografies per descriure, però sí, com et deia, anar filtrant pel sedàs del record allò que queda dels llocs que has estat per després descriure'ls.
I una novel·la té dos ingredients bàsics, que són l'acció i la descripció. L'acció, tots ho sabeu, és el motor que fa bellugar i fa avançar la història. És el que els personatges fan o deixen de fer, maten, no maten, s'enamoren, desenamoren, però és la guspira perquè cada nit, quan estem al llit amb el llum de la tauleta de nit encès, vulguem passar més pàgines i llegir més capítols perquè necessitem saber què els passa. La descripció, en canvi, no. Atura les novel·les, atura el relat, però ens dona context, ens dona escenari, ens dona credibilitat. Si la Venècia que em descriu aquell autor és semblant a la que jo recordo quan hi vaig ser, tota la història de 6 personatges de ficció automàticament passen a ser no personatges sinó persones, perquè aquella història, en aquell context, té més versemblança. I després, com a de formació professional periodística, gairebé com el Josep Pla, proporcions guardades, els apunts del natural, el que mires és de descriure tan bé com pots un lloc, un restaurant, un vestit, una escena de llit, el que sigui, no? perquè forma part de l'exercici de l'autor solitari que els dies que escriu trama i diàleg en fa més via, i potser en una jornada de treball en fas 6 o 7 folis, i en canvi quan fas descripció i busques la imatge, fugir del tòpic, dir amb 4 paraules millor que amb 6 el lloc que suggerirà en la ment del lector una cosa, doncs és molt bonic. És la part més bonica de la meva feina.
Quan el taxi va passar a marxa lenta, entre les illes de Mazzorbo i Burano, el cel i l'aigua encara confonien els seus negres. Després va aixecar el morro i es va posar a córrer per la llacuna en direcció a Venècia. Les estaques de tronc els marcaven el camí. El clar de lluna els guiava cap al campanile llunyà, convertit en far. En entrar al Gran Canal, el taxista va reduir la marxa, tot d'una, com si el motor s'hagués espatllat, com si volgués que assaborissin cada color i cada palau il·luminat. En realitat, no li venia de gust pagar una altra multa per excés de velocitat. El motoscafo els va desembarcar on havia demanat la mare, a tocar del pont de l'Acadèmia. A trenc d'alba, quan tothom dormia, el silenci s'havia entaulat als carrers de Venècia en el primer festiu de l'any. Les seves passes eren mudes. No volien desvetllar encara una ciutat sense dia. No hi havia brugit, ni mercats, ni màscares, ni Mossos amb carretons que es perdessin pels laberints de Castello o Santa Croce per fer el repartiment de cada matí feiner. Les gòndoles aparcades i lligades dormitaven sota un abric de plàstic. Les cordes s'humicaven en els amarratges. Els canals d'aigües cansades es resistien a despertar-se. Els carrerons escanyolits eren només per a ells dos. Els agradava perdre's per racons sense trànsit que de cop i volta manaven a un sotapassatge porticat que els duia enlloc, l'avenint enllà. Només de tant en tant feien marrada davant d'un aparador il·luminat d'una joieria de mercerí. Els gats, sense més distracció, els miraven com pujaven i baixaven les escales dels ponts de pedra. Caminaven ràpid, agafats per no relliscar en la humitat sobre llambordes gastades. De tant en tant es miraven com quan eren joves. Eren joves i tenien pressa per passejar abans no es llevés el dia. El sol els va enxampar entrant a la placeta de Sant Marc. Caminaven per la riba dels esclaus i van aturar-se a contemplar el moment màgic.